i després farem la presentació d'un llibre. Val? Mentrestant també tenim aquí doncs, llibres perquè podeu anar revisant i consultant, si algun, si voleu comprar o així vosaltres mateixos. I després al final de tot farem un petit explicatiu, un petit vermut, diguem-ne, per acabar de celebrar l'any. Pel que fa al recital de poesia, tenim l'amable col·laboració de la Belinda, del Sam i del senyor Caballero, que diuen a vostè, no? Sí. Hojas del árbol caídas, juguetes del viento son. Los años que hemos vivido la misma condición, que son hojas caídas de l'àrbol de la il·lusió. Abans de tenir pressa, abans d'inventar l'hora, abans dels dinosaures, de Tarzan, dels darwinistes, abans dels metros, dels llaguts i dels trineus, abans del mar, conqueridors sense cronistes i dels estels parant la taula dels edificis, abans dels savis, les presons i els coliseus, i tota terra d'artificis, quan tot era un mantell de buit molt fi i el negre un sol color sense cap vora, aquest dolor d'infant que plora ja era aquí. Thank you.